sí senyor. Ladies and gentlemen, madams i messieurs, benvinguts a T'Improviso. Bona tarda i benvinguts a T'Improviso! Nosaltres què farem? Doncs ens inventem històries, ens inventem pel·lícules, ens inventem contes aquí al damunt. Yo vine para olvidar mi marido. Per això necessitem que estigueu vosaltres col·laborant amb nosaltres. Por eso estamos usando células muertas. Com mi marido, en algun moment et mirarem. No passa res. Ja està. Estàs? I tu ens dius l'emoció que et doni la gana. Mira. I nosaltres l'hem d'incorporar al que estigui passant. ¡Joder! Estás súper guapa, tía, no pot ser. Quita, para. Fastidiar a la gente es lo que hago. ¡Es la caga, cabrona! Se me va la puta. És un objecte important que vulgueu que surti en aquesta història. A veure, qui va fer? Alguien sabe que arriba. ¡Príncipe! La pierna esa de las escobas. Sergi, William. Así te quiero. Cuñado, no me seas cabrón que juega el Madrid. Vaya abdominales. Lo sé. Y estamos las curvas y els botifarrons. En la derecha, tú en la izquierda, tú duro. Tú lo pillas, sube para arriba y luego baja para abajo. Voy a sacar a la perra. ¿Qué perra? ¡La perra que llevo dentro! T'Improviso.